Hola a tothom, us agrada el cinema? El cinema diferent, reflexiu, un puntet estrany, hipnòtic, totalment diferent a la resta de les pel·lícules. Doncs vinga, quedeu-vos una reflexió sobre la vida i la mort. Som-hi! Aquest cop parlarem de La vida de Chuck, una pel·lícula que la crítica l'ha deixat molt bé, però el públic no ha respost. Potser perquè és molt diferent a la resta del cinema que veiem comercial. I com és una aposta tan arriscada, l'hem d'analitzar amb molt detall. En primer lloc, hem de dir que està basada en una novel·la curta de Stephen King. Stephen King, que és un autor que ja directament és un mite, tant de la literatura fantàstica i de terror, com que hi ha el senyor Ted Tanego que quan surt una novel·la seva l'envia a les productores per a veure si la poden ja crear com a cinema. No cal entrar gaire en la qüestió Stephen King perquè realment podríem fer un vídeo només per ell, amb l'obra tan immensa que té i les múltiples adaptacions. Tot i això, cal dir que aquesta és una brillantíssima adaptació d'aquesta novel·la curta. Història que va encisar a Mike Flanagan, el director. Un director molt bo i fantàstic, perquè realment està creant obres mestres. Ja va començar amb una pel·lículeta modesta de terror, Oculus, i després va continuar. Va fer una superadaptació, Doctor Sueño, una segona part del Resplendor, que s'ha de veure, molt interessant. Realment va fer un treball magnífic, que va agradar a Stephen King i per tant per això han tornat a fer tàndem. I després ha seguit amb sèries molt bones per Netflix, molt bones, recomanables, de veritat. Per exemple, va començar amb The Haunting of Hill House, La maldición de Hill House, fantàstica. Després Missa de Medianoche, Midnight Club, que per desgràcia la van cancel·lar, una sèrie molt bona d'adolescents. Recomanable 100%. Qui tingui Netflix, a veure-les. No s'arrepentireu. I el director, amb una història tan complexa de portar a la pantalla, doncs li ha donat un toc fantàstic. I realment ha aconseguit crear cinematogràficament una experiència vital, perquè és una reflexió sobre la vida i la mort, i que acaba sent una feel-good movie molt curiosa. Per tant, és molt difícil poder explicar aquesta pel·lícula sense fer spoilers, que la idea és explicar el mínim possible perquè l'experiència sigui molt enriquidora. I de què va la pel·lícula? Doncs és un anàlisi de la vida de Chuck, però alerta perquè està ordenada a la inversa. Per tant, començarem la pel·lícula en el final de la vida de Chuck i després anirem enrere en els seus records, perquè estem dintre de la ment de Chuck. Els seus records, els seus sentiments, estan plasmats de manera bellíssima en imatges. I hi haurà moments que et tocaran la fibra i et faran reflexionar una mica. Mike Flanagan crea imatges bellíssimes i els actors estan esplèndids. Anem a parlar del càsting, que és brutal. En primer lloc tenim a Tom Hiddleston. Ens estan venent que és el protagonista absolut, però realment només apareix un terç de la pel·lícula. Però això sí, quan apareix, treu tot el seu carisma fantàstic i fa pujar efervescentment la pel·lícula. Però alerta amb la resta d'actors que estan brillantíssims. Tenim... l'he de llegir. Chiwetel Ejiofor. És que aquest nom s'havia de llegir. Brutal, impressionant, i és els primers actors que veiem a la pel·lícula. Després
tenim a Mark Hamill. També molt bé, surt cap al final de la pel·lícula i està també brutal, un dels millors papers que ha fet. I alerta amb el nen, alerta amb el Chuck infant jove. El xaval ho fa de meravella. Sí que li podem trobar un petit defecte, un petit, molt petit, que és que perd ritme. La pel·lícula, en el tercer acte, perd una miqueta de ritme, com si no volgués acabar la història i no tingués ganes, li fes mandra d'acabar la història, però bé, la finalitza amb una escena brutal final. Però realment això se li perdona, perquè l'experiència global és magnífica. Fans de les experiències vitals, fans de les pel·lícules molt originals, fans de les feel good movies, vinga, una experiència única. La vida de Chuck, molt diferent a la resta que heu vist. Moltes gràcies per estar a l'altre cantó de la pantalla i fins la propera.